Avui ja ha començat la subhasta de tot el material del fòrum. Després de 141 dies de celebració del Fòrum de les Cultures, gran part de les seves instal·lacions s'estan retirant, una feina que acabarà el proper 30 d'octubre. El desmantellament del fòrum va a bon ritme, tal com previst, s'acabarà el 30 d'octubre i va exactament com teníem previst. S'ha començat per tots els perifèrics i el que queda ara en aquests moments és la jaima. Ara bé, qualsevol visitant del fòrum que ara accedís al recinte no el reconeixeria. És un altre recinte, molt diferent i sense totes aquelles coses que hi havien posat per celebrar el fòrum. A la subhasta es poden aconseguir des d'ordinadors fins a peces de quioscos d'alimentació o trossos del gegant del 7 març. Tot el material s'ha posat a la venda en petits lots, ja que la subhasta està dirigida sobretot a compradors particulars, tot i que també hi participen empreses i administracions. És una subhasta de molts objectes, uns 30.000 peces, i s'ha volgut que fos una subhasta popular, és a dir, que tothom hi pogués accedir. Per tant, en comptes de fer grans lots de, per exemple, el material informàtic, s'han fet petits lots, lots individuals. A la subhasta també s'hi pot participar des de casa a través d'internet. Serà possible de participar a la subhasta des de casa, és a dir, a través d'internet, clicant per pujar a la subhasta mateixa. El subhastador tindrà allà una pantalla, el subhastador evidentment està acompanyat d'altres persones, el secretari de taula, etc., que tindran present aquestes puges que arribin per via virtual. La subhasta acabarà el proper dia 16 d'octubre i tots els guanys que s'obtinguin es destinaran a aconseguir el dèficit zero als comptes del Fòrum de les Cultures.